I el Departament de Justícia amplia el servei d'acompanyament de les víctimes a judici a tot el territori. Fins ara només es donava atenció a les víctimes als jutjats de les quatre capitals i Tortosa. I a partir del 3 d'abril s'amplia als 49 partits judicials. Hem pogut parlar amb una víctima de violència masclista que ha rebut aquest acompanyament durant el seu procés. El dia del judici estava nerviosa i no s'ho havia preparat. Les preguntes eren bastante a la yugular. Sentí que me estaban culpabilizando de ser víctima. Després d'aquella experiència, li van assignar un equip que la va assessorar en diversos àmbits. Yo en principio era reacia, porque después de la primera vista, pues me daba miedo de que fuese más de lo mismo. És preparar-la, però només preparar-la per dir-li. Hi ha una sala en què hi ha un jutge, un fiscal, un advocat, farà preguntes aquest, farà preguntes l'altre. No, és una preparació també d'intentar tranquil·litzar-la. El Servei d'Atenció a les Víctimes va atendre 9.190 persones l'any passat, 1.000 més que l'any anterior, i un 68% dels casos atesos eren víctimes de violència masclista. Incrementem amb 46 noves persones que prestaran aquest servei, dotant un servei doncs, de 75 professionals que podran atendre tots els partits judicials de Catalunya. També és en aquesta oficina on es gestionen les ordres de protecció i es decideixen quins recursos van a cada cas. La protagonista del seu procés és la persona que tenem, la víctima, que diem en aquest cas, i hauríem de dir la supervivent més que la víctima. Nosaltres orientem, informem, derivem, però és la persona la que decideix. Judit Borrull, TV3, Ciutat de la Justícia.